Bueno, avui era l'últim partit de casa contra Lleida, un rival de la part alta que jugava al segon lloc, i la meva sensació és que hem anat amb marcador sempre a remolc, i això no és fàcil. Hem començat que estàvem a la pressió, no estàvem molt, molt intensos, això deixava que ells poguessin jugar més còmodes, crec que després ja hem pujat. Hem tingut arribades, no hem marcat, i la segona part ens hem carregat bastant a faltes, cosa que ens ha deixat després ser més agressius i el que he dit, anar a remolc no ens ha ajudat. Aquesta temporada pues, vam començar amb molta il·lusió i moltes ganes per la plantilla que teníem. Per A o per B no hem pogut estar on volíem. El que hem de fer nosaltres és seguir competint, seguir amb la majoria de la plantilla que hi hagi i portar que pugi gent de la casa i gent del B que ha guanyat o està a punt de guanyar una lliga, que ens donarà molta força pel futur.